I més coses en relació a les mascaretes. Mirau el tuit d'aquesta dermatòloga que ara us mostram, la Rosa Taverner. Demanava ahir si s'homologarien les mascaretes que deixen veure la boca. Deia ella, no només per les persones sordes, sinó també per detectar somriures. I entre les respostes que va rebre, la de l'Ali Juan, logopeda de Sollatza. L'Ali Juan li assegurava que riscos laborals ja li ha dit, ja li ha assegurat que pot fer servir aquesta mascareta perquè reuneix les condicions. I ara podem saludar en directe a l'Ali Juan. Lali, molt bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Lali. Les mascaretes a la boca transparent també es poden fer servir. Sí, efectivament. De fet, si que veus la imatge del tuit de la Rosa Taverner, són jo, que vaig sortir de la meva consulta per mostrar-li la mascareta. Aquestes mascaretes que veus que tinc aquí són una iniciativa de la Federació d'Associacions d'Usuaris d'Implants Coclears. Clar, és un col·lectiu de persones sordes i que necessitava especialment la possibilitat de poder llegir els llavis per mantenir una bona comunicació, una comunicació efectiva, i va sortir d'ells aquesta iniciativa. Una iniciativa que aquí a l'Hospital de Sant Llàtzer ja utilitzau logopedes i també otorrinos, perquè, evidentment, fer feina per vosaltres a la boca tapada és directament impossible, com aquell que diu, no? Se fa complicat, però se fa complicat, te diria, per tota la població en general. És cert que dins un servei d'otorrino ens han d'acostar molt a prop de la boca, del nas, del pacient. Per tant, dins un servei com aquest hi ha un alt risc de contaminació. I, de fet, quan no podem mantenir les distàncies, nosaltres el que utilitzem és aquesta doble màscara, que crec que una companya anterior vos ha explicat també, veritat? Aquesta, que és una FFP2, i aquesta, que és una mascareta quirúrgica, que ens canviarem en cada pacient que entrarà, i aquesta la podem fer servir amb alguns pacients més. Però tot això suposa una barrera que, vos podeu imaginar, és una barrera visual, perquè efectivament no puc llegir els llavis, però també és una barrera acústica. A través d'aquests teixits, el so no pot sortir de manera correcta. Per tant, la persona que escolta no és just que no hi veu la boca, no veu els llavis, i tampoc veu l'expressió facial, que d'això ho podem parlar també, perquè llegim molt de l'expressió facial en la comunicació cara a cara, sinó que el so se veu disminuït. I a més, també, vull dir, vos he sentit abans que estàveu parlant del tema de la distància social que hem de mantenir avui en dia. Nosaltres, ja sigui amb una persona sorda o sigui amb una persona que hi sent bé, per parlar cara a cara ens acostam. Igual la distància que tenim, sobretot a països mediterranis, la nostra cultura és més propera en aquest sentit, uns 50 centímetres més o menys. Així podem mantenir unes intensitats de conversa d'uns 65 decibels, que això, vaja, amb una audició ben normal, un pot entendre tot el missatge. Però què succeeix si jo me'n vaig 2 metres en fora? Doncs que per cada metro que jo m'allunyi de la persona que parla, de la font sonora, els decibels aniran disminuint, en aquest cas 6 decibels per metre. Què passa? Que la persona que té una pèrdua, encara que sigui lleu moderada, deixa d'escoltar correctament. Així que jo estic segura que n'aprendrem de mantenir aquestes distàncies socials, però que efectivament costarà i que potser haurem de desenvolupar altres estratègies per mantenir una comunicació efectiva. Clar, serà necessari posar a prova això, no? Perquè els efectes col·laterals d'aquesta realitat que ara ve imposada per prevenir-nos i protegir-nos del virus no acabi tampoc provocant altres problemes que podrien ser igual, o és igual, si no és igual, podrien ser també perjudicials. De fet, ja esteu també utilitzant micròfons inalàmbrics per mirar de combatre aquest aïllament acústic que també provoquen les mascaretes?
Sí, efectivament, la majoria de persones amb pèrdua d'audició que estan adaptades, que duen una pròtesi auditiva, vos puc mostrar, per exemple, un tipus de pròtesis de les més actuals. La majoria d'aquests aparells auditius tenen la possibilitat de lo que anomenem connectivitat, és a dir, que se puguin connectar, puguin fer streaming en dispositius que són inalàmbrics. I en aquest cas, podem fer servir, això que veus aquí, aquesta peça tan petita, seria un micròfon. Per tant, si aquest pacient el tenc a 2 metres, ve a la consulta i ens avisa que ell porta un micròfon inalàmbric, aquest micròfon el podem deixar damunt la taula i el pacient escoltarà la nostra veu perfectament, encara que ell estigui i mantengui aquests 2 metres de distància. Altra manera també que podria fer servir això, perquè els micròfons inalàmbrics són molt comuns dins l'escola, per exemple, sobretot per evitar les dificultats que dona el renou ambiental, la distància i la reverberació de les aules. En aquest cas, podria fer servir això, el micròfon com un micròfon de solapa, i tot el que parli amb aquest pacient, el pacient ho sentirà molt millor i molt clar, encara que jo no faci servir una mascareta transparent. D'acord? Els micròfons inalàmbrics, ja estic convençuda que hi ha molt de pacients usuaris d'audífons que disposen d'ells o que disposen d'audífons que tenen aquesta possibilitat. Aquestes són eines tècniques, sí, però no especialment cares. Així que jo el que els demanaria és que se posin en contacte amb els seus audioprotesistes i demanin si tenen possibilitat de fer servir aquest tipus d'aparells, aquest tipus d'ajudes. I llavors també podem pensar en les ajudes que ens proporcionen la tecnologia també dels mòbils. Els mòbils intel·ligents avui en dia, amb un iPhone, per exemple, podrien funcionar també amb ell com un micròfon inalàmbric. A la vegada, establint connectivitat amb el nostre aparell auditiu. Per tant, el meu mòbil el puc deixar damunt la taula i recollirà la senyal de les persones que estan parlant i l'enviarà directament i més fort en el meu audiòfon. Tot això són petites coses que haurem d'anar aprenent, i especialment els usuaris d'audiòfons. Lali, petites coses que ens sembla molt interessant escoltar i tenir en compte, perquè hi ha tants col·lectius i tantes realitats distintes que a partir d'ara també s'hauran d'adaptar d'una manera diferent, que no ens hem d'oblidar de ningú. Abans d'acomiadar-te, Lali, tornant a les mascaretes transparents, clar, una de les coses que tot d'un hem pensat és quan parlam, tot d'una s'entalaran. Aleshores, te veiem amb unes imatges, no sé si hi ha també la manera d'evitar que s'entelin, que és un dels primers problemes que podríem detectar amb aquest tipus de mascaretes. La Federació d'AIC, que com vos deia, està distribuint aquestes mascaretes gratuïtament. De moment, 10.000 mascaretes, és a dir, que si encara hi som atents, si algú té interès en rebre-les, doncs ens expliquen que aquestes mascaretes tenen més d'un 96% de seguretat, però que el material plàstic que veus enmig és un material que no disposa de les propietats perquè no s'entali. Per tant, un bon recurs, que segurament heu vist també aquests dies perquè no s'entalin els vidres de les ulleres, és fer servir sabó, una pastilla de sabó, és que jo l'únic que faré serà fregar la part interna, llavors la puc netejar amb una gassa, i a partir d'aquí ja està disposat aquest anti-entelament, i em podria col·locar la màscara i puc xerrar a voluntat. Us dic que jo faig sessions de rehabilitació de 45 minuts o un temps així i que no he necessitat tornar a posar-me el sabó. I se pot higienitzar aquesta màscara, vull dir, després amb un spray, amb una solució alcohòlica, me la puc higienitzar, deixar que s'aixugui i fer-la servir en un altre moment amb un altre pacient. I de Lali, Juan, moltíssimes gràcies per haver-nos deixat guaitar avui dins la seva consulta. Gràcies i fins aviat. Gràcies a vosaltres. Adéu. Gràcies, Lali.